ens trobem un altre cop aquí, no només per commemorar aquella primera fita municipalista, sinó per donar un nou impuls al municipalisme català amb la constitució de governs locals de Catalunya. El president o presidenta del Consell de Governs Locals és elegit pels membres del Consell, d'entre els mateixos membres, amb votació secreta i per majoria qualificada de 2/3 parts. Per unanimitat, 93 vots a favor del senyor Manuel Bustos. En conseqüència, en funció d'aquest resultat, queda proclamat president del Consell de Governs Locals l'il·lustríssim senyor Manuel Bustos Garrido. No puc deixar de donar les gràcies emocionades pel recolzament i la confiança d'aquest consens d'alcaldes i alcaldesses, presidents de la Diputació. És per això que els demano la confiança per proposar el senyor Adolfo Moreno i Sansano com secretari del Consell de Governs Locals. Els 4 vicepresidents, que també es farà mitjançant votació secreta i també nominal, i el qual la proposta que vull traslladar al conjunt del Consell, en aquest cas, i per ordre de vicepresident primer, segon, tercer i quart, la proposta és que sigui Miquel Buch, president de l'Associació Catalana de Municipis i alcalde de Premià de Mar, vicepresidenta segona, Laura Vilagrà, alcaldessa de Santpedor, vicepresident tercer, el senyor Lluís Tejedor, alcalde del Prat, i vicepresident quart, l'alcalde de Pontons, el senyor Lluís Caldateny. El resultat és el següent. Vicepresident primer, el senyor Miquel Buch, amb 70 vots. Vicepresidenta segona, Laura Vilagrà, amb 10 vots. Vicepresident tercer, el senyor Lluís Tejedor, amb 8 vots. I vicepresident quart, el senyor Lluís Caldateny, amb 5 vots. Aquest és un òrgan que s'ha creat per representar-nos a tots nosaltres, els alcaldes i les alcaldesses, els ajuntaments de Catalunya. Catalunya es construeix des dels ajuntaments, des de cada municipi, per petit que sigui, des de Sant Jaume a Frontanyà fins a Barcelona. A la nostra defensa del municipi sempre hem sumat forces, amb l'únic objectiu d'arribar a acords que milloressin les condicions dels ajuntaments. Tots nosaltres som persones que hem estat escollits pels nostres veïns i veïnes i que volem aportar la nostra experiència, el nostre granet de sorra en la gestió al front dels nostres ajuntaments. Perquè si Catalunya, que està sobre la taula, està mal finançada, els ajuntaments també, i ho estem patint molt. I també ens hem de comprometre a fer que les competències que atorgui la llei de governs locals vagin acompanyades de la seva partida pressupostària corresponent. Un millor finançament ha de passar pel pacte fiscal entre Estat i Generalitat. Si l'aconseguim, no hi ha dubte que això també beneficiarà d'una manera directa les finances locals. Estem fent història. Estem fent història al servei també del país. L'orgull de país comença per sentir orgull pel lloc on vius, el teu poble, la teva ciutat. És el millor orgull, el més fort i el que té més futur. Com millor finançament per Catalunya no pot passar més sense tindre en compte els ajuntaments, perquè nosaltres també som Catalunya des de la governació i l'arquitectura institucional. Si m'ho permeteu, acabo citant valors. Valors que precisament aquí al costat d'aquest saló de cent, el saló de plens, precisament ahir descobria o tornava a redescobrir que està escrit missatges que, sens dubte, avui, després de tants anys d'haver estat escrits, tenen plena actualitat. Diu prudència, fortalesa, patriotisme, justícia, moralitat, abnegació, constància, templança. Això és el que ens diu, i jo dic, al futur nosaltres serem coprotagonistes.